acaba de passar una cosa molt curiosa, i és que Què has fet ja? estem amb el Josep del celler Recabedo. Ah, això, molt bé. Llavors ha passat una cosa molt curiosa, que és, anem a recordar, perquè ho estava buscant a l'ordinador i no ho trobava, anem a recordar quin any havien guanyat. Sí. 2016. No, 2013. Ja fa tant de temps, ha dit el Josep. Sí, ja fa tant de temps, és veritat. El que sí que se'n recordava era de l'anyada. Sí, el temps passa molt ràpid i no ens en donem compte, però bueno, aquí estamos. Aquí estamos, ¿no? Aguantando el tiempo. A veure, hi ha una cosa molt significativa que ha dit la Sílvia abans de començar, i era, home, vosaltres no necessitàveu guanyar millor cava perquè ja veníeu sols. Bueno, això és feina, això és perquè es fan coses que s'intenta fer el millor possible. Som una cava que fa molts anys que estem aquí. Quants anys, Josep? Nosaltres portem... Bueno, l'avi va començar el 1924. Buah. Un senyor que va veure de seguida que... Mira quina cara ha fet. Estem a tercera... Doncs ja està, tu ho has dit sol, eh? Esto no està preparat. Has fet així i has fet... Uala! Sí, però... Estem a tercera generació incorporant quarta generació ja, o sigui que és una cosa... Quarta generació porteu. És una cosa important. Ets de la... Nosaltres som la tercera. Som la tercera i ja esteu preparant la quarta, eh? I, bueno, la quarta té les seves coses, però també mica en mica es van introduint. Què coses? Té els seus estudis, ells fan la seva feina, la seva vida, el que volen estudiar, però sense oblidar d'on te surten, no? D'on te surten, eh? Això és molt important per nosaltres. La terra. Impressionant. Explica'ns una mica d'aquest xarel·lo. Aquest és un cava elaborat amb una sola varietat. Es veu bé, eh? Es veu bé. El Turó d'en Mota ja van pel 2005. És el 2005, el Turó d'en Mota vam treure... Nosaltres vam veure... Teníem una finca molt especial, és una finca d'una hectàrea, és una finca que està nord-sur, amb un bosc que li dona molt de sombrejat, això, doncs, els cicles vegetatius els fa diferents, també. Varietat xarel·lo, perdoneu-me, però a Recaredo som molt xarel·listes, en aquest sentit. Ai, m'agrada molt aquest concepte, xarel·lista. Ai, jo tampoc l'havia sentit mai, però mira, l'agafaré. I mira que tu ets... Garnatxeros, xarel·listes, clar, ve de bé. Xarel·listes. Varietat mediterrània, autòctona, clima càlid, fantàstica. Reina del Penedès. Amb un potencial que encara crec que no sabem on te pot arribar. I el nostre avi ja hi creia, no? La segona generació també hi va creure molt i la tercera hem continuat amb unes varietats autòctones sobretot. Una cava antiga, ben posada, superxula, amb una visita meravellosa, recomanable. Bueno, crec que avui passaré el dia dient això, però és que és veritat que hi ha llocs molt xulos. Sí, no? El turisme és tot un futur. I a més, teniu com aquest concepte, m'ha fet molta gràcia, el concepte xarel·lista, perquè han dit, és declaració de principis totalment. O sigui, volem fer això. Sí, de fet la nostra... Amb tota la dificultat que comprèn tot això. La nostra aposta, evidentment, ha passat per defensar el territori, el paisatge i l'entorn. I per defensar-ho, que menys que tindre varietats pròpies d'aquest paisatge. En això també podem incloure l'ecologia, la biodinàmica, defensar, si volem fer vins que parlin del territori, hem de tindre territori. Porta dos frases, porta dos titulars. I és així. Hem de tindre una terra sana, una terra vital, perquè a Catalunya es fan moltes coses molt maques, interessants i cada vegada millors. I això, la guia, ja ho veieu que cada any és més gruixuda, això vol dir que cada vegada hi ha més confiança i és una referència. Cada cop a l'espai s'omple i s'omple més, l'any que ve haureu de fer la sala contigua, també. Cada vegada més. Doncs va, Josep, moltes gràcies per dos titulars meravellosos que has deixat, que és Som xarel·listes i... Entre altres coses, Entre altres coses. Sí. No, però aquest ha sigut maco, Bueno, però les altres coses no sé si les podem dir, que encara és molt d'hora, ja, si de casa a la tarda tornes i parlem de les altres coses. Molt bé, doncs escolta... Gràcies, felicitats com sempre, sou un celler meravellós. Com a persones, és que a més tenen el Turó d'en Mota és com per llorar, quan t'he vist la cara i t'has quedat així, claro. Vale, ho he fet bé, Mira, jo diré sempre... Pensa que jo sé molt poquet sobre vins, els únics que m'han ensenyat amb tot el seu esforç és la Sílvia i el Jordi. En saben molt. Clar, i llavors jo faig cares i ells m'interpreten i ja està. Però jo acabo només amb un titular. De fet, el bon vi el sap apreciar tothom. Sí. Punto. I la prova has estat tu, que has begut tal i has fet...
bueno, és un cava molt especial. Doncs tens raó, és un cava fantàstic. Josep, que vagi molt bé, una abraçada. Moltes gràcies a tots. Ens seguim veient per aquí. I tant que sí. Que vagi bé. Per molts anys. M'aixeco. Bueno, Ai, aixeca't. vinga, va.